Sí, des de Junts per Catalunya fa temps que denunciem les externalitats negatives de l'urbanisme tàctic, sobretot sobre el funcionament de la ciutat, la mobilitat i, en definitiva, sobre el benestar i la qualitat de vida dels veïns i veïnes. I des de Junts per Catalunya creiem que una derivada de l'urbanisme tàctic és el projecte de la Superilla Barcelona, bàsicament perquè té la mateixa filosofia que l'urbanisme tàctic, que és anar a la contra i no posar sobre la taula solucions realment eficients a la mobilitat i al funcionament de la ciutat. Un projecte, el de la Superilla Barcelona, que bàsicament té un àmbit principal que és l'Eixample i que al nostre entendre, i a més després es va corroborant, és un atac a la línia de flotació de la Barcelona de Cerdà, a una malla que és absolutament funcional i, per tant, eficient. Un projecte que generarà més contaminació, més congestió i que el que diem nosaltres, crearà carrers de primera i carrers de segona, per tant, ciutadans de primera i ciutadans de segona, perquè vostè sap, senyora Sans, vostès saben que els vehicles no desapareixeran, sinó que es concentraran en determinats carrers, en determinades vies. I aquests eren els postulats i el que pensàvem des de Junts per Catalunya i darrerament l'acadèmia ens ha donat la raó. Primer un estudi del supercomputing i després, just la setmana passada, un estudi del RAC. 360.000 cotxes entren cada dia a l'Eixample, el 43% ve de l'àrea metropolitana, només el 21% de Barcelona, el 79% dels vehicles que entren a l'Eixample són veïns de fora de Barcelona i el 83% de la mobilitat és obligada. Això és el que ens deia l'estudi del RAC. Per tant, es posa de manifest que el problema no el tenim en com ens desplacem bàsicament els barcelonins dins la ciutat, sinó els problemes de connexió i de mobilitat que hi ha de l'àrea metropolitana cap a Barcelona i de Barcelona cap a la resta de l'àrea metropolitana. Per tant, es posa de manifest que si no es planifica, que si no es té en compte la realitat, que si l'únic objectiu és l'expulsió dels vehicles però sense pensar en alternatives que siguin sòlides, és evident que les superilles provoquen congestió, soroll, contaminació i sobrecarreguen algunes de les vies de la ciutat. Per tant, com dèiem abans, va en contra de la filosofia de Cerdà, que va planificar bàsicament una ciutat molt igualitària i on hi hagi benestar independentment de la renda que un pugui tenir. Ens donen la raó a l'acadèmia i posen de manifest que el govern municipal, per tant, no actua en base a la raó ni en base a l'anàlisi científic, i això ens preocupa especialment. I posen de manifest, per tant, que les mesures de mobilitat que van imposar en el seu moment, i ara la Superilla, que també ens volen imposar, ho fan sense avaluar l'impacte que pot tenir sobre la ciutat i, per tant, sobre la vida de les persones. I posa de manifest, senyora Sans, una altra qüestió, el poc rigor que vostès tenen a l'hora de treballar i d'impulsar projectes, el dogmatisme que practiquen i també el sectarisme. Per tant, el que avui presentem amb aquesta iniciativa, després d'enèsimes que els hem posat a favor de construir alternatives, però també de veure de quina manera es pot millorar l'anàlisi prèvia abans d'implementar algunes de les seves polítiques, reitero que sempre hi hem votat en contra, avui els presentem una nova iniciativa, que és que recalendaritzin, per tant, que replantegin el calendari d'implementació de les superilles fins que hi hagi alternatives sòlides i que siguin reals per a les persones. Parcs and Rides, anomenem algunes, les rodalies o el transport públic en general. Gràcies.